Mira, mentre fem temps, quasi bé, us repeteixo aquest full, així us repetiu vosaltres, així que nosaltres sobre la taula. I és una activitat que fa molts anys que fem, o que feia, ja a l'escola, amb nens de primària, després amb els de secundària. I ara m'agrada fer-la com que obro una caixa i me trobo això. I això, no? Què deu ser això? I també podem tenir-ho aquí projectat. I m'agradava molt fer-la com els primers dies de classe o el primer dia de classe. I m'agradava fer-la un dia que no fos hora de mates. Perquè llavors, si preguntes als nanos, què és això? Veieu aquest full que teniu? Què penseu que és? Què diríeu que diuen? Què diríeu? Què diuen els nanos? Jeroglífics. Jeroglífics. Què més? Lletres xines. Lletres xines. I molts altres. No! Japoneses, japoneses. Lletres coreanes. Lletres xines. Què més? Què més poden dir? Sumes. Sumes. Els nens diuen sumes. I per què? Doncs perquè hi ha un signe de sumar. I diuen, no, perquè el que està a la punta és una resta. Diu, és allò del quinzet. No recordo, quan estàvem els petits, diu, és aquelles del quinzet, que són totes de restar, com que havien de restar coses. També recordo que era al principi dels sudokus, quan començava a fer amb els petits, i me deien que eren sudokus. I dic, com ho saps? Perquè falten coses per posar, sabeu? Els jocs aquests de... Anàvem dient coses. Jo els deia, doncs mira, és un joc que es tracta de que hem d'omplir els forats que falten. Hauríeu d'omplir els forats que falten. Veieu que n'hi ha uns quants que ens falten? I els nens el primer que t'ho diuen és, jo no sé xino. Tu prova, tu prova. Proveu. Els símbols. Ja ho he vist. Jo he anat directe. Jo he ficat jo he ficat un número. Bones, què tal? Benvinguts, no us hem esperat perquè com que hem de tancar l'hora... Ben fet. Seieu. Mira, hem descobert una cosa estranya, que no sabem massa què és, però hem vist que hi ha uns forats per omplir, que ens hem posat a omplir els forats que falten, a veure si ho veieu, això. Sí? Quan a la classe em veus que la majoria van fent coses, i n'hi ha 2 o 3 que encara no han començat, llavors vam haver de dir, me podríeu dir una pista pels que no hagin començat, però sense fer spoiler? Alguna cosa que els hi serveixi per fixar-se, alguna pista que els hi podeu donar? Fixar-se en la fila i amb les columnes. Ella diu fixar-se en la fila, de vegades hi ha nens que diuen fixar-se en la fila, i l'altre diu no, en les columnes, no? Que també està bé. I uns diuen potser que ens podem fixar en la fila, els altres en la columna. Clar, és una manera que en el que no sàpiga com començar, doncs el pots desencallar. Perquè has vist alguna cosa què passava amb les files? Que repetia. Que hi havia com una Hi havia uns repetició. símbols que es repetien a la filera i uns símbols que es repetien a les columnes. Doncs mirant en què Ja està, ja fan. Ara ja treballen amb això, no hi ha problema. Els nens diuen que, no sé, hi ha totes les finestres, o que... Si t'hi fixes, Bones, endavant. És tota la raó. Sí, jo hi ha hagut. és igual. Sí? Els que veniu tard us trobaran aquí, poseu-vos al dia ràpidament, no passa res. Sí? Vale, va, avancem una miqueta, com que haurem d'anar una mica així accelerats, no passa res. Doncs, al principi els nens deien lletres xines, lletres japoneses, lletres coreanes, i hi ha un moment que comencen a veure coses i n'hi ha que diuen, són números. I a mi em feia gràcia perquè tenia com la sensació de que la que ells veien que hi havia altra, deien, això va de números, potser és la intuïció meva. També n'hi havia que deien, què més?
Vale, però què més diríeu que hi ha? Números? Què? A mi m'ha recordat molt números romans. Tu has pensat en El mateix romans sistema. i has pensat, això és com els números romans. Què més? Hi ha algú que diu... Bueno, no sé. La taula del 100, no? La taula del 100. I per què has pensat tu que és la taula del 100? Doncs perquè hi ha regularitat que sense pensar-ho m'ha portat a... Molt bé, vale. Jo us vaig tallar perquè no volia passar les pistes. Hi ha nens que diuen, és la taula del 100 perquè l'últim és el 100 que és diferent. I també és curiós això. Bueno, m'hi feia gràcia això que diguessin això. I llavors jo, quan ells deien això, penso que són els números del 100, pensava, clar, 1, 2, 3, 4, 5, 6... I llavors hi havia la Marta que deia, per què? Ha de començar, no? Un cap a l'esquerra, és que si no... Tu creus que això no és 1, 2, 3? No, jo crec que és l'1 és una... Aquest d'aquí és l'1? Ella creu que és l'1, el 2, el 3, hi ha algú que... No. Tu creus que... Va cap a baix. Cap a baix. I per què cap a baix? Sí, No saps per què? Sí, perquè són els Creus únics el símbols. 1, el 2, el 3, hi ha nens que diuen perquè el manga va del cap a baix. El xinès, el manga va del cap a baix. Doncs a veure, provem-ho, a veure si pot ser l'1, el 2, el 3, el 4, se queden així com dient, no pot ser això, el 4. El 5 diuen, sí, perquè el 5 sembla un 5, veieu? I llavors és com, vale, deu ser que sí. El 6, el 7, el 8, el 9 i la suma, perquè ells primer m'havien dit que era de sumar. Jo llavors faig això, i la suma. I jo dic, no, el 10. Però no m'heu dit que era una suma. Deu ser que els xinesos fan servir això pel 10, no ho sé. Per tant, això què és? El 10 més 1. 10 més 1, que són 11, 12, i aquí què hi heu posat? 3 figures. Una creu, 3 ratlletes, sí? Pot ser que sigui el 13? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 12. 12. Perquè m'heu dit 10 No, i 2, perquè la creu- 12. Està a dalt i ara està a baix. És diferent. No, però 10 i 2 i 2 i 10 són 12. Ja, però si tu poses el... Sí, a la tercera columna, Dues si vegades poses 10. el 2 és 2 vegades 10. És 2 vegades 10. Què vols dir, que els xinesos què? Que quan posen Fem multiplicacions. el 2 a dalt feien com multiplicacions. Està bé, 2 vegades 10, pot ser. Provem a veure si funciona. 2 vegades... Aquí què vol dir? 21. Doncs què serà això? 2 vegades 10 és una. 22, 23, 24, 25, què hi heu posat aquí? 2 vegades 10 I els... i el nino d'aquests, no? Perquè ells fan això, la finestra, el nino, una cosa que fa el seu germà que fa secundària, perquè veu el pi en aquí, aquestes coses, està bé. Vale. Per tant, què hi heu posat en aquí? Aquí dalt, què hi heu posat aquí dalt? Un barret d'aquests, què deu voler dir aquest barret, Marta? El barret aquest és el 8 vegades 8, per tant, 8, amb la creu, que vol dir 80, i l'1, 81, sí, pot ser? Vale, i aquesta d'aquí, pi més pi, Pi, el més. pi més pi, que vol dir 9 9 vegades 10 més 9, 99. Vale? I ara aquesta d'aquí, perquè aquesta sempre va bé deixar-la pel final. Clar, aquesta ha costat, Aquesta perquè a mi m'ha... Aquí hi ha gent, quan vaig passant, hi ha gent que posa un 3 i una creu, perquè com que ens hem fixat en el patró i hem vist aquí tot de creus, hem posat la creu, i en aquesta fila tots els tresos, això que dèieu de... Estic anant ràpid, massa greu, però bueno, ens hem fixat en la fila i la columna que deia ella, hem vist tresos, i hi ha gent que quan fa això veu al del costat, diu no, i posa una altra creu. I això a mi em fa gràcia, perquè penso que és el... Ja veureu. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 37, 38, 39 i el 30, 10. Perquè si tu segueixes el patró amb això que fas, que estàs afegint, el que estàs fent és 3 vegades el 10 i el 10. O sigui, agafes el 30 de la fila i el 10. Que és el mateix que ens passa amb la graella numèrica quan fem el 29 i el 30, que estem fent un canvi de desena al final, no? I que diem, són la fila dels 20 i al final tenim un 30 que és de l'altra fila. Clar, aquí hem d'anar a buscar el 4, la finestra, el 4 de l'altra fila, que és el que ens fa el 40. És molt xulo. Aquesta activitat estava en aquest llibre de l'Investigant de les Matemàtiques. És el sistema. Primer pensava que eren uns símbols que s'inventaven per fer veure què eren, i no. Són la grafia de la numeració xinesa, que encara és vigent, amb números de portes, amb coses d'aquestes es fa servir,
conviu amb la numeració nostra estàndard, per tema de fills de càlcul segurament, però és el sistema de numeració, és un sistema com molt lògic, i és la manera que construeixen la numeració ells. Des del segle IV, des de l'any 400, diguéssim, es veuen coses escrites amb aquesta manera d'escriure. En l'investigació de les matemàtiques del 88, em penso que és aquest llibre, sortia aquesta activitat i és d'aquelles que la fas cada any i cada any la disfrutes. Sempre passen com les mateixes coses. Una nena, la Sandra de 5è, però los chinos, a Lloret parlem tots castellà, los chinos són muy listos, i què vols dir, Sandra? Sí, perquè abans de sumar ja saben multiplicar. És el que m'has dit tu, que m'has dit, estàs multiplicant, no? Quan fas 2 vegades 10, ella havia entès que estaven fent 3 vegades 10, més 5 o 3, no? I doncs han multiplicat abans de sumar. Bones, Òscar. Molt bé. La pregunta seria, hem vist que al final hi ha un 100, com escriuríem el 132? Sabem escriure el 132? No saps si al costat. O cap a baix. Pensa en el manga. Cap a baix. Vale. Ah, clar, 3 vegades. Ja sabeu el xino? Una nena de secundària li deia a i esto, diu, sí, mi padre dice que es muy importante. En català un nen va dir, és de fer un català. La meva mare diu que és molt important perquè els xinos s'estan menjant el món. Hem d'aprendre xino perquè els xinos s'estan menjant el món. I si us demanés que escrivíssiu el 234? Sí? Quan passes per les taules acostumes a veure nens que fan 100, 134. I llavors dius, va, i ara el 867. I dius, jo, profe, a veure si els xinos han pensat una manera més ràpida de fer-ho, no? Perquè tornem a fer la multiplicació. 2 vegades el 100, 3 vegades el 10, no? Heu fet un 2, el 100, 3, 10, molt bé. I és el vertical, representa. Sí, sí, el vertical, sí. No cal que ens diguin si està bé o malament, ja ens n'adonem, no? Jo penso que també això que parlava una mica el Dani, que no cal que tot el rato els nens ens estiguin dient, doncs nosaltres igual, no? Quan entens una mica l'estructura, ho podem fer. Vale, i amb aquesta activitat, a part de numeració xinesa, si és important o no saber xinès que te diuen els nens, què penseu que... Hi ha alguna cosa, hem fet alguna cosa de sabers del currículum aquí? No? Han treballat patrons, no? Patrons? Tu creus que hem trobat patrons? Sí, sí. Bé, I no hem trobat patrons fent triangle, quadrat, no sé què, no? Sinó que hem trobat patrons amb una cosa que realment hi ha un patró aquí al darrere amagat. És cons. Connexions, no? Connexions amb Amb els números nostres, per exemple, no? També hem vist que era un sistema de numeració decimal. A nivell de competències, creieu que s'ha treballat algun procés, alguna competència? Sí, Marta? Aquesta pregunta és conjectural. Molt bé, no? Hem fet conjectures, això donarà, serà, no? Raonament, no? Una resolució de problemes, un raonament, hem sigut capaços d'argumentar per què, no? Per què passa una cosa, per què passa l'altra. Molt bé. És una de les activitats que tenim penjades amb el currículum, amb el desplegament de currículum, que no sé si heu començat a fer servir allà encara. Per exemple, aquesta activitat està a 6è i està realment amb el tema de patrons, construcció i ús d'estratègies d'identificació i models per a la representació i predicció raonada de termes d'una sèrie a partir d'un patró. Hem trobat un patró i hem sigut capaços d'endevinar el què. Com a competència de resolució de problemes, hem buscat solucions, hem assegurat la seva validesa, no? Funciona aquest, pot ser que sigui aquest terme, hem reconegut patrons, dissenyat algoritmes per resoldre un problema, hem fet exploració, hem fet conjectures, no? Per tant, dintre d'una activitat, si nosaltres tenim aquest objectiu, doncs és una bona activitat per promoure això a dalt. Bueno, doncs ja hem fet com una mica la inicial, que jo penso que està bé, i aquesta, tot i que ve del segle III i no sé què, que ve de Xina, jo el que voldria és anar-nos una mica a la història nostra, que ha passat amb nosaltres aquí amb els sistemes de numeració. I ens anem enrere i anem al Renaixement, que va ser com perquè a l'edat mitja tot era com així. Però al Renaixement comença a haver-hi un altre cop aquest impuls de la ciència, de donar-hi voltes a altres coses. I la pregunta seria, penseu que al Renaixement feien servir les taules de multiplicar? Sí, no?
No, No, com saber-ho les ho sé. tenim nosaltres. No com les tenim nosaltres? Sí, però si I ara aquest? Dalian I aquest multiplica. Leonardo d'aquí, no? Tu creus que no? No, abans penso que farien servir una taula pitagòrica, per exemple, que no la representarien de la mateixa manera com ho fem nosaltres no? de manera tradicional. De fet, així fet amb intel·ligència artificial és horrorós, perquè fa 22 per 2, 26, que no ho feu pas. I calculadora? Penseu que tenien calculadora? No. Els àbacs. Ah, però els àbacs. Tenien els àbacs. Tenien els àbacs. Sí? No ho sé. Els àbacs, en la caixa aquesta de la Xina, que abans us he ensenyat, també hi ha un tangram, també hi ha uns àbacs que venen de la Xina. Els àbacs venen de la Xina, a l'edat mitja comencen a sortir. El que passa és que en el Renaixement això està com una... O sigui, el comptar amb pedretes, no? Que està una mica passat i llavors va una mica més endavant. I a veure què tenen de calculadora. Resulta que sí, que tenen una calculadora de butxaca, una creació de butxaca. Aquesta és feta amb tires de cartró, és alemana, una versió alemana. La caixeta, mireu quin estampat més mono d'aquest pintat amb l'oli. Aquestes són d'os, de tallat, de marfil, tenien coses d'aquestes i hi havia de més disseny, de més disseny. Us n'ensenyo una que la veieu més de la vora, que són les taules de multiplicar i ara veurem per què servien. Com funcionen? Com estan fetes? Què penseu? Són tires, Tots són Amb tires. dits, no? Com? Amb dits. Amb bics. Vull dir, fer-los coincidir, si és, per exemple, 2 per 1, 2 per per u, 2, llavors- després 2 per 2. llavors fas coincidir la columna i la fila. Ja, però són tires, mira, són això, són aquestes tires. Ah, Aquesta és vale, la tira vale. del 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, la veus? Aquí tinc la tira del 8, 8, 16, la del 5, la del 7, 7, 14, vale? Sí, sí. Aquestes també es veuen, veus aquí? El 9, el 18, el 27, el 36. El que tu dius és com si tinguéssim una graella, que és la pitagòrica que deia la... Bueno, són com tires independents. Tu podries tenir la del 9, la del 5, la del 3, veieu? Com estan fetes? Què hi ha de curiós? Separant les desenes de les unitats. Desenes i unitats. Per exemple, el 5 per 2 per 3 per 4 per 5, 25 tenen el 20 i el 5, d'acord? Doncs ara ens construirem, aquestes són les dues, calculadora fabricada, pensada, dissenyada per Nepper, que és el del logaritme neperià. O sigui, és una persona que, a més d'inventar-se la idea de la coma decimal, va inventar-se aquesta màquina de calcular i els logaritmes neperians, que alguns es sonen, no feia batxillerat. Farem això. Tenim aquí sobre la taula, cadascú tenim una lila, que és el model per la mida, perquè ho faig per guanyar temps, això, cada nen podria mesurar, dividir, fem així. Llavors al costat us hi poseu una d'aquestes, ja veureu, la idea és això. Em poseu una d'aquestes de fusta al costat i feu les ratlletes iguals que aquí. Després feu les diagonals i ens en farem la taula del 7, la taula del 3, la del 7 us la poso, la del 3 considero que ja us la sabeu, no cal que la posi de model. Està el món educatiu de les matemàtiques molt malament. I així el tenir aquesta de model és molt ràpid, perquè si no... Quantes hem de fer? La del 7, la del 3, i després en farem també una amb els números de l'1 al 9, que sigui paral·lela amb aquesta. Primer fem les tiretes, després les diagonals. 3, sí que hem de fer. La del 7, la del 3, si tens molt temps te'n pots fer una altra, que no t'agradi, la del 8, que no ens agrada mai, i aquestes. Benvinguda. Vine. Estem en fase de fabricació, ja hem fet una... Si no cal dinar, ja, a sobre. És molt difícil, tanta gent encara estigui distribuïts així. Sí? Les teniu, més o menys? Hem de ser les taules ja. Sí, si te les saps. Intentaré. 7, 3 i... 7, 3 i una, mireu, que us la poso aquí, una que hi hagin els números
Ah, que vale. serà com una mica la que ens farà de guia. Vale? Només és com per saber per qui multiplica. Per què penseu que les devien fer servir? Referenciar. Però vull dir, les devien fer servir per no recordar-se'n que 3 per 5 és 15? Per tenir-les a la butxaca com de taules de consulta? No? No? La Marta creu que no. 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 Per què, no? El 3 per 5 fan amb les mans. Ah, molt bé, clar, amb les 3 mans, no? La teva... Vale. Ah, 8 per 7. 8 per 7 amb les mans, ja. Un algoritme que vagi en diagonal, no? No, no sé. Sí? Les devien fer lliscar. Sí. Fes la del 7, la del 3... Les teniu? Sí? Vinga. Doncs, clar, el Martí diu, potser hi ha algun que funciona així. Si jo us preguntés quants són 37 per 4, què tal? Així, a bote pronto. Faríem de les estimacions, més o menys, no? I amb aquesta calculadora que ens acabem de fabricar, 37 per 4, què penseu? Com s'haurien de posar aquestes varilles que tenim? 128, diuen per aquí. Tu dius 148. Però com ho fan? Ell diu, doncs sumes. Quin número has dit? 37 per 4. 37 per 4. 148 no. Qui diu? Tu? Per què? Dius no per què? 148, no. Ah, 148 sí. 148 sí? Sí que surt. Per què surt, Bàrbara? Per No què ho surt? sé, per com surt. Va, per què deu sortir? Perquè el del 3 són desenes, o sigui, és com si multipliqués 30, per tant no és 12, sinó 120. Molt bé. I l'altre són unitats, per tant són 28. Ahà. Per tant, 120 més 28, 148. I per tant, per això m'estàs dient que estàs sumant el 20 aquest i el 28 de baix? Exacte. Per tant, 148. I tu tens calculadora, Marta, i has vist que dona 148? No, he agafat els palitos i... I te dona. Per tant, doncs mira, sí, pot ser, sí, 148. Per tant, podríem dir quan dona 37 per 7? Per 7. 37 per 7. 259. 259. I també podríem dir quan dona 37 per 5? 185. Que ràpid, pim-pam. Però llavors si fas per Doncs 6... això que no fos una calculadora. Anem a fer ara, com faríem, la Bàrbara sempre un pas per davant, Bàrbara, com faríem 73 per 4? Com faríem 73 per 4? 73 per 4. 292. Provem 73 per 4? 292? No ho sé. 73 per 4... 292. 292? Sí? A veure, ells us dona 73 per 4, 292? Anem a veure si és veritat. La poso aquí, 73 per 4, 292. Fixeu-vos que el que han dit és, com que això són 12, això són desenes, i com que això són 280, això són desenes, i amb la diagonal se'ns estan ajuntant desenes amb desenes. Per tant, què passaria amb el 73 per 7, Bàrbara? 73 per 7. Que tinc 11 desenes. Ui, ella. Per tant, què Per tant, quedaria? 511, sí, anem a provar. 73, anem a buscar la fila que fa 7, són 11 desenes, una passa a ser centena, per tant 511. Molt bé. Què us sembla com a màquina de calcular? Farà bé, eh? Per tant, la pots fer servir, la pots portar a la butxaca, és una bona manera que els nens tinguin les seves... Fas un dia aquesta activitat i els deixes tenir l'estuig, tenen la taula del 7 i la del 8, que són les computadores, i les poden tenir així en format petit, que està bé. Està bé perquè et permet, o sigui, podríem fer servir, doncs això, 754 per 7, o podríem fer servir, no? Números molt llargs,
per multiplicar per una xifra. Ja no em recordo, he pensat una cosa que volia dir i no m'ha anat. Què passa si volien multiplicar més per més xifres? Doncs llavors el sistema que tenien és aquest. Aquest està documentat amb aquestes imatges, en un llibre que es diu de George Frapp, de les xifres, el món de les xifres, ara ho buscarem a darrere. En diuen multiplicació per gelosia, com una graella, i posaven els nombres d'aquesta manera i obtenien el resultat molt fàcilment, i això és del 1500, aproximadament el 1500. Inventada pels àrabs, segle XIII, portada cap a Europa a través de lo que vaig veure. Fixeu-vos que les màquines aquestes de calcular que dèiem són posteriors, o sigui, són del 1500 i pico, aquestes eren com el que hi havia al darrere. Anem a fer aquesta multiplicació que és grossa, 934 per 752, és d'aquelles que ja fan mandra, fem un com que és de 3 per 3 xifres, fem una graella de 3 per 3, fem les diagonals, situem el 934 i el 752, i ara sí, el que dèieu de la parrilla aquesta, de la taula de Freudenthal, anem a buscar els productes parcials. I aquí faré 5 per 3, 15, o aquí faré 9 per 5, 45, el 4 i el 5, d'acord? Per tant, omplim la graella així omplís. Estem per aquí un repàs de taules. Costa més, no us penseu, i a més que portem ja unes quantes hores. No m'ho dic mai. Sí? Ho tenim? I ara el que fan és, fixeu-vos, situar a sota de cada diagonal el resultat. Per tant, tenim aquesta diagonal, posem aquí, aquesta diagonal, posem aquí, aquesta diagonal posem aquí, comencem per la dreta perquè ens convé, si ens en portem alguna. Aquesta diagonal l'escrivim aquí, aquesta aquí i aquesta aquí. Vam escriure aquestes sumes. Sí? Les diagonals. Aquí es punt. 0, 6, 6. Sí? Quants? 702.000. Anem a veure si és veritat. 702.368. Sí? Em sap greu perquè noto que vaig anar una mica massa de pressa, però no passa res, no passa res. Sí? Jo l'he posat així. És igual, està bé, sí. Vale. Per tant, ja hem vist que sí, tenien taules de multiplicar i tenien una màquina de calcular. És una manera com que automatitza, no era elèctrica, està clar, però sí que automatitza la manera de treballar. Està bé per parlar dels algoritmes, no? O sigui, en el segle XIII, 14-15 arriben aquí, es fan servir algoritmes que no estan més malament que els nostres. O sigui, aquest no és un algoritme més lent que el nostre de 3 xifres per 3 xifres. Fixeu-vos que no en portem fins al final, i això de no portar-ne te treus moltes errades. Sí que pots fer una errada amb aquestes sumes i així, però només em portes al final de tot, estàs fent productes parcials, els nens jugant les fas, i els hi agraden molt, perquè diuen, per què no fem aquesta encara? No fem aquesta perquè una altra, o perquè tampoc no és un bon algoritme a nivell de raonament, perquè el que diem sempre dels algoritmes, que perds la noció que això són 900 per 700 i la magnitud del nombre, aquí s'està treballant amb xifres, igual que amb el nostre, amb el que tenim com a estàndard. Però jo feia la trampa que fèiem un mercat medieval, un projecte del mercat medieval amb els de primer d'ESO, i ja sé que no és el mateix el medieval que el Renaixement, però s'hi colava, i estava bé una mica per parlar que també en altres moments hi ha hagut altres maneres de calcular, i que són diferents de l'altre. Això ja, un cop introduït el sistema de numeració, que també ve de l'Índia a través dels àrabs, que és aquest sistema nostre. Clar, això dona molta potència de càlcul, perquè en un moment fas moltes coses. En la caixa, després us la vaig passant, jo ja vaig trobar per internet una que la venen, perquè amb aquestes regletes de càlcul feien multiplicacions, però també feien divisions per 2 xifres, també feien arrels quadrades, i és xulo, perquè vas a buscar, tampoc no cal que ens ho mirem, però podem que està en el llibret una mica explicat, i després també que cada varilla tenia 4 taules, perquè podies haver de multiplicar per 333 i necessitar 3 vegades el 3. Llavors a dalt hi ha un número que diu el 7, vol dir que la taula de darrere és la del 7, i el 3 cap a la dreta, saps? O sigui que amb una varilla en tenies 4 taules, i podies fer fins a multiplicacions de 10 per 10 xifres, no? De
de 10 xifres per una. Si us fa gràcia una mica, doncs, és una que venen així, si us fa gràcia. Vale, doncs hem vist una mica el tema de la història. I si reculem una mica força més, doncs podem trobar una altra caixa. Això de les caixes als nens els agrada, està bé de tenir així per tenir una mica interessat. Una caixa que ve, perquè no hi ha ni mapes ni res d'això, una caixa en la que hi ha pedres. Per què pedres? Perquè devia comptar pedres. Lluís Segarra deia, hi ha 3 classes de càlcul. El càlcul renal, el càlcul biliar i el càlcul mental. És que el càlcul, la paraula càlcul ve de pedra, la pedra ronyó, la pedra, i és perquè el puntatge es feia amb aquestes unitats, amb pedretes. Feia uns guants, per què uns guants? Per què uns guants? Per representar què? Perquè comptaven amb els dits. I després també, això, perquè no us sembla, però és un os de babuí, que és un mico petit, que és un fèmur de babuí, que tenia unes marques molt curioses que han portat com molta polèmica perquè hi ha uns nombres que s'aparellen i fan sumes de 30, 19 i 11, 30, 17 i 13, 30. Penso que també hi ha distribucions en tots els primers, entre 10 i 20, parelles que sumen, és que abans anava a dir-ho, hi ha parelles que sumen 10, no saben si era un calendari, sembla que no són marques a l'atzar de cabres que passaven i que feien recomptes, sinó que hi ha alguna cosa més com a intenció. És com el primer document que es conserva de comptatge de numeració i és de fa 20.226 anys, no, 22.026 anys, perquè és de 20.000, o sigui, datada 20.000 anys abans de la nostra. Per tant, és com que la història de la matemàtica té recorregut i això ens permet també parlar de la recta-numèrica, que és el que ens agrada i que el Florence la traguem sempre que podem i que podem situar diferents sistemes de numeració. I això? Egipte? A veure si hi ha una caixa amb cara... Mira, aquí hi ha cabells, però puguis ser d'Egipte. Què volien fer a Egipte de matemàtiques? Feien matemàtiques a Egipte? Piràmides. Hi ha una activitat molt maca d'un grup de profes estan al RAF que feien que els nens imaginessin que anaven a construir una piràmide i una activitat que feien era que els deien com són les bases de les piràmides d'Egipte? Són quadrats. Jo vaig dibuixar un quadrat molt gran al pati que faci 15 metres de costat. I els nens començaven i feien una línia de 15 metres, feien una segona de 15 metres, una tercera de 15 metres, i la quarta no els hi posava mai, no els sortia mai de 15 metres. Per què no els devia sortir de 15 metres? Per què? No estaven paral·leles, no eren paral·leles, què més? Els angles no eren rectes, per tant, un problema que tenien important els egipcis, es diu, era el tema dels angles rectes. I una eina que tenien per fer els angles rectes, es va inventar, és una corda de 12 nusos. Una corda amb la que hi ha 12 nusos equidistants, o sigui, veieu? La puc fer tan gran com vulgui, però sempre he de tenir 12 nusos així nosant. Què devien fer per fer un angle recte amb 12 nusos? No sé. 3 per 4. Ah, està bé, a veure, agafo així. Jo agafo així. Bueno, mira, tenim un quadrat, vale. Hi ha una altra manera. Claro, si fem així ja no ens has fet un quadrat, però no devia ser així. Mira, ell agafava aquí en el 3, jo agafo en el 4, i ara si aixequem, ensenya-los-hi, mira, la recta. Que curiós, I per què no el feien, me preguntaven al grup d'abans, per què no feien de 10 nusos? 10 nusos sembla que està més bé que 12 nusos. Perquè sí. No, però si ja ho surt, perquè ja no surt una altra recta. Sabem que hi ha un teorema del Pitàgores, que diu que amb un triangle rectangle, el catet al quadrat, o sigui 3 per 3, 9, 4 per 4, 16, ha de donar la suma que dona el 5 per 5, 25, i per tant ells sabien que amb aquesta proporció, amb aquesta corda de 12 nusos, podien fer angles rectes i si feien 15 metres, 15 metres, 15 metres, l'altre també s'hi tancaria. Està bé. Feien moltes més coses, però això, què deu ser això? Pot ser que siguin números, perquè en una tomba es van trobar així 3 pals, i quin número devien representar aquests 3 pals? El 3, i per què? Perquè el 3, com ho saps?
perquè 3 palets, perquè els xinos també fan 3 palets. Qui més? I els romans també fan 3 palets, no? I, per tant, sembla ser lògic que 3 pals així s'havia de dir el número 3. Per tant, aquest... Bueno, depèn, podria ser 6 o 3 O vegades 3. 3 vegades 3. Sí? Bueno, no sé. No ho sé. Segons la gent seria 3 vegades 3, segons... I aquest? Podria ser el 8. O el 44. I per tant, el 44. També. Bueno, diguem que és el 8, no m'ha per tant, el 52 com el feien? Amb 52 palets? No. Què hauríem fet? Potser el 50 tenia un símbol, Poder el 50 tenia un símbol. igual que el romans. I per tant el 23 sí que el feien amb 23 palets? No, el 20 tenia... No, bueno, No feia el sé. sistema decimal, suposo. No ho sé. Decimal per què? Per què creus que podria ser que el Que fessin tenim 10 decimal? Tenim 10 dits, molt bé, no? Doncs resulta que llavors en una altra tomba van i troben això. Què deu ser això? Quin número de representar? El 12. Doncs mira, van fer un altre símbol, que era com una ferradura, que era el 10. Per tant, aquest número, el 42. I amb aquests 2 símbols, fins a quin número arribem? Fins al 99. I per tant, si volem fer el 100, què hem de fer? Un altre símbol, una mica el que fan els xinesos, no? Anem a inventar-nos un altre símbol. Doncs això. Per tant, sí, s'inventen un altre símbol. De fet, si ara anem així enrere, que hauria de tenir-ho més preparat, fixeu-vos que aquí tenim aquest del 10, tenim aquest de l'espiral, no? Que és aquest que representa el 100. Molt bé. Doncs anem a repartir per cada 3 un sobret en el que teniu un sobrepetit que no heu d'obrir. Hi ha un sobrepetit perquè és una solució. Però farem de xampolió i intentarem desxifrar quins números representen els... El costat és aquí, aquí costat. L'altre costat és aquí costat, perquè dalt és aquí al Desxifrarem el que hi ha dintre del sobre. A dintre del sobre hi tenim unes targetes, hem de desxifrar quin número representa i a veure què penseu. Sí, Em poso amb el diccionari, em poso per no estar... El petit no es pot donar. el petit no es pot dir. I hem d'intentar esbrinar El valor, els números aquests. Si això és... Home, s'està posant. És que no és desxifrar què és cada valor. Desenes, centenes, desenes de milers, centenes de milers, hi ha 2.200.000. Per què 2? Ai, 1 milió, perdó, no sé. És aquell... No, perquè aquí sí que hi ha... No, perquè està per davant de hi ha un símbol que no hi és.
La pregunta, i això és una cosa molt xula de fer amb els nanos, és ja estic, ho tinc bé, tu li dius, tu què penses, ho tens bé? Fins a quin nivell de seguretat en tens? Aquí estan segurs al 90%. Al 100% no, perquè està al 100%, però penseu que el Champollion estava al 100% segur a mida que anava. Tu fas una primera hipòtesi, estudies uns quants casos, no? Jo penso que hi ha una part lògica, els palets és 1, perquè moltes cultures treballen amb l'1, després han vist números petits, per tant hi ha el 10, no? I després per aquí us estan sortint números, jo crec que els tenim, bueno, podríem obrir la targeta, tindríem una solució, jo crec que ho heu fet tots molt bé. En el que, ara veurem, en el que hi ha uns valors, no? Ells parlen de una corda, una ferradura, un cargol, una flor de lotus, que és la del 1000, un dit torçat, que no sé què representava, el 10.000, un capgròs, que és el 100.000, i una escriba, que jo sempre pensava que estava en posició d'adoració. Jo havia entès que era en posició d'adoració. I vaig llegir no fa massa que era aquesta idea de buah, que gran, no? Per tant, no sabem què, no? És com només. Per tant, cada vegada que anaven afegint, necessitaven números més grans, deien, bueno, doncs amb aquests 3 on te puc arribar? Amb 999. Si necessito un altre, n'hi afegeixo 5, Quin avantatge té aquest sistema de numeració? Què li veieu? Té gràcia, no té gràcia? No li veieu gràcia? Home, ràpid no és, perquè has d'estar fent dibuixos. Si has de fer-ho picat a la piràmide, si has de fer el 9.999... Jo m'imaginava la classe amb targetetes, amb molts símbols i anar construint, perquè si han de dibuixar tal... Està molt bé estampat. Amb segells estampats n'hi ha, a més, aquí no els he vist, però us vaig comprar un dia. O sigui que és una bona idea també estar bé per llegir i de fet els treballar en números petits fins a les classes de fer gaires milions. Clar, per això és que... I fora de la classe, com el sistema, com ho veieu? Doncs posant aquestes peces i el que han fet els vostres companys ha sigut primer organitzar-les, després comptar, després recollir, buscar una manera d'escriure i aquí doncs teniu d'allò i les solucions a sota. La idea és que busquem una manera de representar de la millor manera possible que el que heu fet està correcte. I la proposta, que aquesta sí que es pot fer bé a 6è, és treballar això en full de càlcul. És una activitat molt senzilleta per començar a veure com funcionen les fórmules del full de càlcul. Penso que funciona molt bé. Hi ha uns valors, aquesta val 1, aquesta val 10, aquesta val 60, 600, una quantitat que és la que jo podré canviar. En tinc 8 d'aquestes, 5 d'aquestes, 5 d'aquestes, d'acord? I aquí només li he de dir que me calculi el producte de quantes pel valor, i al final puc fer una casella que m'assumi els resultats parcials. Penso que és una petita bona activitat amb la que estàs treballant una mica en context, amb la història i tot això, i que pots treballar al full de càlcul amb ells. Altres maneres seria treballar operacions combinades, treballar parèntesis, codificar fent servir una mica els colors. I si abans teníem el Leonardo amb la calculadora, doncs ara ja tenim els babilonis amb el full de càlcul. Per tant, jo penso que ja tenim l'evidència que no n'hi ha per tant de tot això de les maquinàries. Jo penso que aquesta pot ser una bona proposta amb els nanos per treballar el tema de representar, perquè tu els hi deixes fer, els hi dones les bosses, han de verificar si ho han fet bé, però després els dius com ho has fet i com ho podries explicar-ho millor, com ho passes amb net. I llavors buscar la millor manera de passar aquesta informació, perquè necessiten ordenar, fer-ho una mica de manera organitzada, doncs és una activitat que també funciona bé. I com sempre reflexionem sobre les característiques del sistema de numeració decimal amb altres sistemes. Clar, aquest realment és més complex, tot el que és la base 60 és molt més complex. Podem tornar a situar
al llarg d'aquesta recta numèrica, els sumeris, perdó, això us volia dir, la primera part d'aquesta que fan és 3.500 abans de Crist, i al cap de 3.000 anys és quan introdueixen aquesta manera de marcar la tauleta que us deia, que aquí treballen amb una cunya, una canyeta així tallada, que la posen en dues posicions, la de l'1 i la del 10. La de l'1 torna a valdre per 60 i posada així per 600, i torna a valdre per 3.600 i posada així per 36.000. Jo pensava que feien servir com diferents mides i es veu que no, que de vegades només pel context havies d'entendre si allò era un 1 o era un 60. Suposo que si parlaven de sacs de blat devia ser una cosa i si parlaven de camells, no sé, devia ser una altra, suposo. Hem parlat d'història, hem parlat de matemàtiques, però també hem parlat d'història de les matemàtiques, no? I veure com evoluciona, veure que no són coses que les tenim per infusió divina, que venen, que són d'aquesta manera, que sempre han sigut iguals, sinó que canvien al llarg del temps, i això penso que també és interessant per ells. I com a referències i com a coses, si voleu saber una mica més, hi ha una web que és preciosa, però que tenia una part en flash interactiva que ja no funciona, que és la web de Càlculs. Ara hauríem de... O sigui, ara només tenim com la part d'informació, però no tenim la part d'interactiva. La idea de les caixes ve d'un alumne de l'Antonau Manell que feia el grau de l'assignatura de didàctica i com a treball de final de carrera va fer com un plantejament que es deia Indiana Jones a la recerca de la numeració perduda. I la idea de tenir les caixes de cada sistema de numeració va semblar interessant. El CENMAT, els de Mallorca, també tenien totes unes activitats de sistemes de numeració i algoritmes antics molt maca. Com a llibres, aquest de la Història Universal de les Xifres a les biblioteques es troba, és un llibre 1996 pàgines en paper i bíblies, és un totxo, però hi ha molta informació, és com un llibre de consulta. I després aquest és un llibret petit que si aneu aquí, que no vegi la càmera, el tenim baixat en PDF i traduït així xapusserament en Google al català, però és interessant, explica, és un profe que diu a la meva filla no li agraden les taules de multiplicar. Si la meva filla fos egípcia, no hauria de saber les taules de multiplicar, perquè els egipcis només feien dobles. I per tant, si volien multiplicar per 5, ells el que feien era, per exemple, jo què sé, 24 per 5. Doncs ells feien 24 per 2, 48, 24 per 4, o sigui el doble, 96. I si jo vull fer 24 per 5, agafava la del 4 i la de l'1. I per tant només havia de fer dobles, per tant tenien molta agilitat amb el doble i sumar. O altres com petites coses, o com faria les fraccions si la meva filla fos egípcia. Molt xulo, i explica que tota la cultura aquesta egípcia no ens ha arribat, no l'hem incorporat a la nostra manera de fer, perquè Egipte era una civilització molt tancada amb ella mateixa. Per què? Perquè amb el Nil tenien de tot, o sigui, amb els llims del Nil, amb la fertilitat que tenien allà, ells no necessitaven sortir a comerciar, com els grecs, que només tenien olives i cabres i havien de sortir pel món. Per tant, ells ja en tenien, ja no havien de sortir. I tampoc no eren atacats, perquè diu el llibre que la costa marítima per Alexandria, per Caire, per exemple, amb les piràmides, quedava protegida perquè els barcos que tenien, que eren bons navegant per mar, no eren bons pel riu. Per tant, quan entraven tenien problemes de navegació. I per la banda del Nil, que venia de l'Àfrica, diguéssim, era un riu dolent de navegació. I a més, per banda i banda tenien desert. Per tant, era com inexpugnables, no? No hi havia manera d'acostar-s'hi. Per tant, ni els atacaven, que hauria sigut una manera de treure la informació, ni ells tenien cap interès en sortir fora. Llavors hi ha coses que les hem tret dels àrabs, dels indis, d'altres cultures, i en canvi l'egípcia ha quedat com una línia paral·lela, i en canvi és interessant de conèixer. I, per voluntat, doncs ja s'ha això, si voleu omplir l'enquesta, la Bàrbara parlarà a la càmera i ara, doncs això, i anirem ràpidament cap allà i si